González, Nuria, Lucía Ruiz, Iker y Aitor. Las primeras joguines la va inventar Thomas Edison. A l'any 1888. Aquesta és la primera joguina. Aquest és un tronc d'una nina. Això és la part de la mà, el braç i la panxa. La joguina té més de 4.000 peces. I aquí està una foto de Thomas Edison i aquí totes les joguines més antigues. Hi ha més joguines com per exemple el Furby. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat.